llarg dels propers 30 minuts repassarem la resta de perfils dels candidats que es presenten a les alcaldies del Baix Vallès. I avui comencem per Montmeló, un dels únics municipis on es resta el nombre de candidatures. De fet, només se'n presenten 5, que són les que actualment tenen representació al consistori. Treballant aquí, treballar juntament i només a prop de la gent del poble, dels veïns, fent aquesta política de proximitat i estar anant molt a peu de carrer, no? Per tant, com sempre ho hem fet, o hem intentat fer-ho, doncs per nosaltres doncs, és continuar aquest ritme, aquest tarannà, bon tarannà de bona feina i de bon govern que hem portat durant tots aquests anys. Tenim ara mateix un bon moment en el poble des del punt de vista de grans projectes, però projectes que s'han de començar a desenvolupar. El repte no és intentar igualar els resultats de les anteriors eleccions. El repte és, malgrat tot, i malgrat doncs, la situació que el poble, doncs, amb les obres que tenim ara i una mica potes en l'aire, doncs, tenim, és intentar recuperar la confiança majoritària de la població de Montmeló. Per tant, el nostre projecte, el nostre objectiu per a aquestes properes eleccions és tornar a guanyar, però tornar a guanyar amb aquesta confiança majoritària de la població. Aquest és l'objectiu que ens hem plantejat.